Com fan els goril·les? Com fan els goril·les? Obre la llum, obre la llum, obre la llum. Obre la llum. Com fan els goril·les? Víctor, com fan els goril·les? Andre, passi, passi! Nena, passi! Andre, nen! Nena, passi, nen! Andre! Andre, nen! Víctor! ¡Eh! ¡Graba la primera de la ¡No pasa! ¡Venga, Andrés! ¡Subidón! Va, espera, que hi ha veïns, tio, hi ha veïns. ¡Subidón! ¡Andrés! Va, truquem al Gunxa perquè digui que vingui.